En aquest segon Batalletes del 2014 viatgem 20 anys enrere per veure desfilar cavalls i altres bèsties del centre de Cardedeu. Recordem els tres toms del 1994, quan la rua que desfilava fins a la plaça de l'Església la formaven més de 100 cavalls. Ep, però en aquestes imatges hi hem trobat un petitíssim Miquel Julià, ara capità de l'equip de horseball de Can Tram, que pujava per primera vegada al seu cavall per Sant Antoni. Diumenge al matí, doncs, seguint la tradició, els animals del poble es van engalanar per acostar-se fins a l'església a rebre la benedicció de mossèn Catarineu. Va ser després de la missa de 12. Després de rebre l'aigua beneïda, els animals, reals protagonistes d'aquesta festa, amb els seus amos i guiats per una comitiva de cavalls, també seguint la tradició, van recórrer els carrers del poble. Aquest diumenge es va celebrar a Cardedeu la Diada de Sant Antoni Abat. Durant tot el matí es van fer els preparatius perquè la cavalcada dels Tres Toms sortís d'allò més bé. Ràdio Televisió Cardedeu va ser el centre d'hípica de Can Tram per veure com es preparaven els genets i els cavalls abans de dirigir-se a la plaça Sant Jaume del Poble Sec, des d'on sortirien a partir de 1:15 una centena de cavalls. Can Tram en va preparar una vintena des de les 10 del matí. M'estic arreglant una miqueta. Ahir ja vaig dutxar i avui només l'he de respirar a la cua perquè estic una miqueta més així. I després ara l'he de netejar els cascos perquè els he de dormir. I de la quadra té molta palla i això, ja se l'he d'aixecar i netejar-se un ganxo que ara ho veuràs. Vaig meter les crins i l'altre ja estava neta. Uh-huh. Els agrada que els netegin? Normalment sí, perquè els hi fas fregues amb el raspall fort així, els agrada. Sí. Grans i petits van estar força enfeinats raspallant i guarnint els animals perquè tinguessin una bona presència. Fins i tot el més benjamí, Miquelet, de 5 anys. I quants anys fa que muntes a cavall? Quan era petit. Des de molt petit? Sí. Quants anys fa que vas a Sant Antoni a beneir els cavalls? Avui. Avui és la primera vegada? Sí. I et fa il·lusió? Sí. Has netejat el teu cavall? Sí. I què li has fet? L'he netejat els cascos, l'he pentinat. Li agrada que el pentinis? Sí. Tot i que Sant Antoni és una festa de molta tradició, més d'un participava aquesta diada per primera vegada. Li he posat primer la muntura i li he apretat poquet, perquè aquest cavall té el defecte que s'infla una miqueta. I llavors li he posat les riendes i li he hagut de posar aquesta gamarra perquè no aixequi gaire el cap. Què vol dir que s'infla una miqueta el cavall? No, és que aquest, suposo que és que al ser gran, quan ja el muntes, se li infla la panxa una mica. I llavors, clar, si l'apretes massa, llavors a la que s'infla pues, li pots fer mal. Tu portaràs la bandera en el... No, portaré un dels cordons. La bandera la portarà una de les noies que hi ha. I quin significat té portar un cordó? És per subjectar l'estendard, suposo. És la primera vegada que ho faig i tampoc sé gaire. El punt de sortida va ser la plaça Sant Jaume del Poble Sec, on l'associació de veïns va oferir a tots els genets torró, galetes i vi bo, com porta fent des de fa uns 6 anys. Els genets es van repartir les llaminadures que oferirien més tard als Tres Toms. Per dalt de la canalla, així és a la mà, no tirar-los, no. Que es solen tirar, però no s'han de tirar. Sempre s'han de dar a la vora, diguéssim. Bueno. Prou. Tant moviment va posar nerviosos els cavalls i fins i tot un d'ells va provocar un petit incident fent que el seu jove genet caigués al terra. Sí. Encara només és la primera vegada que em queia. El que passa que anàvem tots amb el cavall galopant i el meu se m'ha embalat molt i he sortit per dalt del cavall. Ja fa anar tan sec i m'he caigut. Abans de dirigir-se al centre de Cardedeu, Tomàs Elias, de l'agrupació cavallista, va entregar la bandera de Sant Antoni Abat als tres genets que la portarien durant tot el recorregut. Quan un cavall es queda enrere o es decanta massa, deixes anar el cordó, deixeu anar el cordó i ja el tornareu a agafar, perquè després tombaríeu la bandera amb ella. Eh? Quin significat té portar la bandera el dia de Sant Antoni? Suposo que és la representació del poble. Llavors, doncs, és el més important i representa tots els cavallistes i la fira de Sant Antoni Abat. És la primera vegada que portes la bandera? Sí. I la primera vegada que participes a Sant Antoni? No, a Sant Antoni fa diversos anys, però la bandera és la primera, és el primer any. I, o sigui, encara no sabem com sortirà.
esperem que bé, perquè si no pot ser un desastre, no? Però bueno, depèn el cavall com es comporti, perquè també hi ha molt soroll i clar, no estan acostumats també a les bandes, ni a la gent, ni tants cavalls, a vegades pot ser problemes, no? Però bueno, farem el que puguem. O sigui, n'hi ha dos cordonistes i després l'abanderado. Llavors, és, bueno, el que porta la bandera està, la tenim més o menys enganxada, no? O sigui, només l'aguantem a l'equilibri amb la mà i llavors el cordonista és una a cada cantó i fan el que és obrir la bandera, no? Perquè els cordonistes, de fet, el que t'ajuden és a compartir el pes de la bandera. Exacte, exacte, mantenir l'equilibri. Perquè si no, tu sola no podries. No. Per lògica, no. Que pesa molt. Saps quant pesa? No ho sé, a veure, potser 15 quilos podria ser, no ho sé ben bé, perquè ho tinc apullat a la mà, 15 quilos. Després de la missa es va procedir a la benedicció dels animals davant de l'església. Gossos, gats, ocells i altres animals domèstics van ser beneïts tal com estableix la tradició. Unes 300 persones es van concentrar davant de l'església observant com la cabalgata feia els tres tombs pel casc antic del poble. Molta gent va gaudir de l'ambient i ens van mostrar la seva satisfacció després d'haver beneït el seu animalet. Ja ho ha anat el vostre, la vostra gossa? Sí. Què ho feu cada any? Cada any, sí. Què us sembla que es vagi conservant la tradició de Sant Antoni a Cardedeu? Totes les tradicions sempre s'ha de procurar que es conservin. Per tant, aquesta, que és una més, és molt maca, molt entranyable i és molt bonic i a més hi ha molta participació. La gossa ho nota el dia que l'han de beneir, que potser es posa més nerviosa perquè sap que ha de passar alguna especial? A partir del moment que surt de casa i ve cap aquí, després sí, perquè esclar, ja es dona compte que hi ha molta xerinola, veu moltes bèsties que no són de la seva espècie i esclar, es posa una mica nerviosa. Però vaja, avui està molt tranquil·la, eh? Que si no és que... Veus? Mira, mira, veus que relaxada? Ja ha beneït el seu gos? Sí, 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 sí. Troba que és important que aquesta tradició es vagi conservant any darrere any? Sí, com totes les tradicions pròpies nostres, jo penso que és molt important que es conservin. Cada any beneïu el vostre gos? És el primer any que es fa, perquè tot just té 6 mesos. I cada any pensem portar-lo, clar. Què penseu de la tradició de Sant Antoni? Home, és important que les tradicions no es perdin, i aquesta és una molt, molt maca. El gos ho ha notat? Ha notat alguna cosa especial? S'ha posat nerviós o alguna cosa? Home, acostumat sempre doncs, a estar a casa, a estar el que és el pati, estar per allà, i que hi hagi un dia doncs, que surti fora i vegi molts més animals, sí que ho ha notat, sí que ho ha notat. Ja has beneït els teus periquitos? Sí. Què ho fas cada any? Sí, sí. Venim amb els gossos i els periquitos i tot. Creus que tenen una protecció especial si els beneixen el dia de Sant Antoni els animals? Home, no sé. No sé. Suposo que sí. Vosaltres per què ho heu fet? Per tradició. Sí. Creus que és important per als animals beneir-los el dia de Sant Antoni? Home, important per l'animal, jo suposo que amb ell en si li és igual, no? Però bueno, és una mica la tradició. Suposo que és una festa més pels amos dels gossos que no pas. No, jo em referia que aquesta benedicció per ell sigui una protecció especial o alguna cosa així. Una protecció especial? Home, jo almenys espero que sí. És una cosa que no... Suposo que això no són coses que no se saben a certesa, no? Si tens una mica de fe o així, doncs pots pensar que sí. Tot i que aquestes coses amb els animals... Fa la feta que és més la tradició que no pas altra cosa, no? Ell s'ha posat nerviós? Home, no, nerviós una mica sí, però tampoc és d'aquests que, esclar, amb tants gossos i campanes i tot plegat, doncs és normal. Però no, es controla bé. Després de tota la celebració vam tenir l'oportunitat de parlar amb Tomàs Elias, de l'agrupació cavallista, sobre la tradició de Sant Antoni Abat a Cardedeu.
Bueno, jo penso que és una cosa molt maca, com totes les festes que hi ha tradicionals al poble, i que hem de fer els possibles pues, de conservar-les al màxim possible. Es puguin fer més bé, més malament, amb més pompa o amb menys. Sembla que... Esclar, això depèn dels pressupostos, també. Però crec que el bo és fer-les, mantenir-les, aquestes festes. Sembla que aquest any hi ha hagut molta més participació que altres anys, no? Almenys de cavalls. Sí, jo calculo, no els he comptat, però així a bulto calculo que un centenar de cavalls hi són. Quan es va recuperar la tradició aquí a Cardedeu? O quants anys fa que es fa això? I aquesta festa ve de molt antiga, de molts anys ja. Perquè jo recordo, doncs jo vaig començar a participar en aquesta festa que jo tenia 5 anys, en tinc 60. A 5 anys ja vaig començar sortint muntant un burret. I per sort, no crec que ni per malaltia hagi fallat mai cap any. Ara fa alguns anys que no surto muntat o amb carruatge, però col·laboro pues, amb organitzar la festa, amb els meus companys. O sigui que ve de molt enrere aquesta festa. Després hi va haver uns anys pues, que hi van haver certes persones, com el meu pare n'era un, amb els seus companys també, el mateix que som ara, 5 o 6 companys, que pues, es van fer grans, alguns van faltar, i aquesta festa pues, va anar decaient fins que es va perdre, es va deixar de fer. I això es va passar almenys 5-6 anys o menys o més que no es feia aquesta festa de Sant Antoni. I després vam arribar pues, nosaltres. Vam arribar nosaltres, vam dir de tornar a fer, hem de tornar a fer Sant Antoni, fem Sant Antoni, no el fem, ens vam engrescar i pues, vam posar uns cèntims propis de nosaltres mateix per començar la festa i enregar la festa i la vam començar fent. I ara ja portem 15 o 16 anys almenys, que l'estem fent cada any. I més aviat pues, cada any han anat a més. Hi ha hagut alguna novetat aquest any respecte als altres? No, no com a novetat no. Bueno, la novetat que hem fet és que no es feien els tres toms, i aquest any s'han fet els tres toms, i no es feia per la senzilla raó, pues, perquè com que hi ha molts cavalls, i esclar, dret a llei els tres toms els hauríem de fer el que és el carrer de Sant Antoni, que hi ha el Sant, el triangle aquest, voltar a l'altra plaça i tornar a sortir. Però què ens passa? Ens trobem pues, que se'ns ajunta el cap amb la cua. Gràcies, Salvador. Aquí hi ha un dels senyors membres d'aquells antics, que és l'únic que queda, que havia sigut d'aquesta festa. Bueno, passa això. I aquest any pues, vam dir, hem de fer els tres toms, pues, i hem fet això, la plaça Sant Joan, el carreguet de l'ambulatori, donar a sortir, pues, perquè hi ha espai per poder-ho fer. Què en pensa de la benedicció dels animals? Pues que és una cosa molt bonica, molt maca. Després jo considero que és molt maca aquesta festa, el que sigui, més ara, pues, la situació d'avui dia, pues, que només veiem el cotxe, pues, de cara a la quixalla, de cara als crios petits. Jo crec que són molt maques aquestes festes, perquè almenys poden participar i poden tenir el goig de contemplar pues, un cert nombre de cavalls, animals de tota classe, com són gossets, són gats, el que sigui. I això pues, crec que pot fomentar pues, de que es continuï apreciant l'animal i apreciant la natura. Cardedeu ha tingut molta tradició cavallista? Sí, de molts anys. Jo recordo de molts anys, sí. I abans, potser els Sant Antonis d'abans, anys enrere, era molt més millor que ara la festa. Jo considero que era molt més millor la festa, la vivia més tot el poble. Per què? Pues perquè es llogava una bona orquestra, es feia un ball de tarda i un ball de nit, i era una de les diades pues, que, excepte de la festa major, tots els matrimonis, la gent gran i així, aprofitaven, esperàvem la festa de Sant Antoni per sortir. I es feia molta broma en el ball, com era el ball de l'escombra, el ball de la maleta, el ball robat, es feia molta broma, molta. I era una festa que es disfrutava molt. Després es feien els clàssics concerts, en el Cafè Gené, es feia el concert de nit, després en un altre cafè, que se'n deia el Cafè dels Llauradors, es feia el concert de la tarda. O sigui, era tot el dia molt moviment, i es vivia molt. Que ara no, ara pues, es fa la passada, i pràcticament es fa la passada perquè no podem fer més, perquè si no el pressupost es dispararia molt i no pot ser. Però considero que abans es disfrutava molt més aquesta festa que ara. També vam poder parlar amb un dels primers membres de l'agrupació cavallista de Cardedeu. Deu haver viscut moltes festes a Sant Antoni, vostè, oi? Mira, com a festa, deu fer 70 i pico d'anys. I què li sembla que es vagi conservant? Oh, mira, fa molta il·lusió. Vostè formava part de l'agrupació cavallista de Cardedeu? Sempre havia col·laborat, havia sigut dels que ho havíem organitzat, el pare d'aquí, en Tomàs Elias,
i en Joan Serra i diversos érem. Domingo Vila, també. Aquells anys, jo me'n recordo que era una canalla, però aquells anys deia que jo es disfrutava més el Sant Antoni que ara, eh? Sí, es feia una festa molt més gran. Ah, això mateix, és l'ego. Participava molt tot el poble, sí. Amb els grans concerts que es feien, amb els balls que es feien, sí, i tot això. Ara a la tarda mateix fèiem els concerts en el casal, sí. Llavors... Els Llauradors. Els Llauradors, guai, els Llauradors ja va ser més cap aquí, però sí, sí, sí. Era quan ho portaven Segarra i tot això. Sí, sí, sí. Doncs era una cosa que tots hi col·laboràvem. Un altre dels clàssics del mes de gener és el Rally Dakar. Aquell 1994 era un altre dels anys en què el cardedeuenc David Oliveres no faltava la cita. Llavors, però, el recorregut era el clàssic, de París a Dakar, i l'acompanyava un altre dels pilots que no hi faltat mai, Jordi Joventeny. Fa pocs dies, els membres de l'equip Epsilon de Cardedeu han tornat de París, on una vegada més han participat en la cursa de ral·lis potser més popular del món, el París-Dakar-París aquest any. Hem anat a veure'ls perquè ens expliquessin les seves experiències en aquesta nova edició del ral·li, quan encara tenien els camions per acabar de descarregar i per acabar de tornar a posar a punt. Fa pocs dies de París, on ha finalitzat aquest any l'edició renovada de la ja tradicional cursa de ral·lis París-Dakar-París, que es fa anualment per terres africanes pel tombant d'any. Aquesta última edició presentava força diferències amb les anteriors. A més de tornar fins a la capital francesa, el ral·li va travessar Espanya d'anada i de tornada, i un cop a l'Àfrica es va moure bàsicament només per tres països, el Marroc, Mauritània i Senegal. Aquest París-Dakar-París realment són les circumstàncies que l'han fet diferent. A l'Àfrica, a dreta allà, hi haurien anat cap a Argèlia, haurien donat la volta, l'haurien fet per diferents països, però com aquests països tenen problemes, doncs l'han fet tot entre Marroc i Mauritània. I Mauritània sempre ha sigut un dels països difícils de travessar. Mauritània inclús et diuen, oita, en tal lloc trobareu una carretera. I quan arribes allà, no trobes ni carretera ni trobes res, el que trobes són forats, perquè és un país que està molt malament. Llavors és molt difícil, a part el desert o les dunes també són de les més complicades que hi ha. Epsilon ha participat en el ral·li amb dos camions propis. Un conduït per Oliveres, Montaño i Criado ha estat inscrit en cursa. Una avaria els ha impedit acabar en carrera només a manca de 60 quilòmetres. L'altre camió, dirigit per Jordi Joventeny, ha viatjat com a vehicle d'assistència. És per això que l'entrebanc que van patir en quedar-se clavats més de 50 hores en la sorra ha quedat potser en el record i com a una de les anècdotes que pot portar l'aventura de participar en aquest ral·li. Bueno, això suposo que el David també ho pot dir dintre del Dakar, és normal o si no normal, és lògic que passin i hem de pensar que al desert hi ha moltes trampes. Nosaltres anàvem seguint unes roderes d'una pista, hi havia roderes de cotxes, hi havia de camions inclús, jo anava seguint unes roderes de camió, anàvem bastant bé i de cop i volta la crosta dura de sobre es va trencar i ens vam quedar enfonsats dintre un llac sec de fang, no? Vam estar 55 hores tirant de pala per treure el camió. Epsilon, a més de portar els seus dos camions, també n'ha preparat un altre que ha participat amb la firma Panama Jack, el mateix sponsor que possiblement facilitarà la participació de l'equip cardedeuenc en algunes proves del Mundial de Ral·lis. De moment, però, el més calent encara està a l'Aigüera. Els projectes més sòlids que prepara Epsilon passen per la participació en el Ral·li París-Moscú-Pequín i la preparació d'una propera edició del Dakar, on els cardedeuencs s'han convertit en participants clàssics.